Hola, per celebrar aquest Dia Internacional dels Arxius i alhora el 40è aniversari de l'Arxiu Nacional de Catalunya, avui us voldria parlar d'una petita joia que hi ha custodiada a l'Arxiu Nacional i que és ni més ni menys que el llibre d'actes de la Institució de les Lletres Catalanes Històrica, que recull 47 actes entre 22 de setembre de 1937 i 27 de gener de 1939. Un any i mig, encara no, i 47 actes, per tant, prova d'una activitat realment molt important, molt intensa, en una situació absolutament excepcional. Tan excepcional que la primera acta, com és normal, és signada a la seu de la Conselleria de Cultura de Barcelona i l'última és signada al Mas Perxés d'Agullana, a tocar la frontera 4 dies justos abans que el govern i un munt d'escriptors i intel·lectuals republicans travessessin la frontera. L'última frase de l'últim acte d'aquest llibre diu: acorden acollir sota la protecció de la institució els escriptors que han volgut seguir-la. Bé, avui, com aleshores, la Institució de les Lletres Catalanes procura continuar protegint aquells escriptors que han volgut seguir-la i continuem trobant en aquell llibre d'actes custodiat a l'Arxiu Nacional doncs, un bressol, un far, un punt d'inspiració i, evidentment, un testimoni d'una època tan trista com fecunda. Bon Dia Internacional dels Arxius a tothom i moltes gràcies a l'Arxiu Nacional de Catalunya.